La Torre d'en Pega s'aixeca al terme de Riells i Viabrea, a l'inici dels contraforts del Montseny. En època medieval, aquest espai formava part del terme del Castell de Montsoriu i del Vescomtat de Cabrera. La seva ubicació permetia dominar la vall de Riells i controlar els camins i les terres de conreu dins la xarxa defensiva i administrativa del territori. Construïda entre la darreria del segle XII i el començament del XIII, la Torre d'en Pega era una casa forta de caràcter civil. Presentava una planta quadrada, d'uns 20 metres de costat, amb una superfície edificada d'aproximadament 400 metres quadrats. L'edifici s'organitzava en una planta baixa i 2 pisos superiors, amb murs de més d'1 metre de gruix, formats per carreus disposats en filades regulars. Al voltant de la torre s'estenia un paisatge modelat pel treball agrícola, amb camps de conreu, masos dispersos i infraestructures vinculades a l'activitat agrària. Aquest entorn reflecteix una economia rural activa en un territori estretament lligat al Castell de Montsoriu i a la família vescomtal de Cabrera. L'espai interior es dividia en 2 grans àrees. A la part sud hi havia un ampli pati obert, mentre que al sector nord se situaven els espais d'habitatge i de magatzem. Algunes estances haurien tingut funcions residencials i de representació, mentre que d'altres servien per emmagatzemar cereals i altres rendes en espècie. A l'interior, un sistema hídric assegurava l'autoabastament d'aigua. Al llarg dels segles XIII i XIV, la torre va esdevenir la residència d'una branca de cavallers vinculats als Montsoriu, encarregats de la gestió i la defensa del Castell de Montsoriu. Al llarg del segle XIII s'hi van fer reformes, com l'anivellament del pati i la compartimentació d'estances. Avui, la Torre d'en Pega és un testimoni clau de l'arquitectura fortificada medieval del territori.